Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Del primer ni unís pelo hace gran día en esta huitena jornada de la Lliga EVA del grup EB després dels partits que hem viscut en esta mateixa temporada. Estem avui per a viure el partit entre el Carolinas i el Units pel Bàsquet Gandia. Huitena jornada on el conjunt d'Alejandro Messi intentarà sumar una nova victòria i no intentaran no perdre aquesta bona ratxa que van tornar a sumar en diferents moments, en diferents partits en les últimes jornades. Avui, en el nostre quartet titular, avui estem tots al complet, en el nostre quartet titular tenim, i ho dic d'esquerra a dreta, no, des de mi cap allà, perquè no vos enfadeu ningú per l'ordre. A la meva esquerra està César Banyuls. César, molt bona esperada. Hola, bona esperada. Ningú s'enfada de per ser el primer o l'últim, no? No, això no té importància, estem tots. És broma. Com veus el partit? Exacte. Bueno, estem parlant del Carolina, que és un club, el club degà de la ciutat d'Alacant, un club tradicional, molt conegut, que mai ha anat més enllà de la seva tradició inicial, que era fer bàsquet per fer bàsquet. No ha sigut mai un club amb aspiracions molt altes, però que ja fa 3 temporades que està a la Lliga EVA, encara que perdi la categoria i després per la reestructuració la van tornar a conservar. Bueno, és un club mític i un club que realment no està fent la temporada exitosa que alguns podien pensar, però bueno, és un equip que està acostumat a estar a la zona baixa i bueno, no té un equip, diguem, dels importants. Arma de doble filo, clar. Sí. Davant d'aquests equips, el relaxar-te, recordem que ja fa 2 temporades aquest equip ens va guanyar allí. Sí. I, ojo, que encara que és un equip que crec recordar que porta 2 victòries, una d'elles, si no m'equivoco, contra el Benidorm, que és un dels, en teoria, equips per estar en la part de dalt. Efectivament. Pau Fuster, molt bona vesprada també. Bona vesprada, Marc. Com deia César, no? Ixe partit trampa, perquè evidentment si li guanya Benidorm, imagina que el Benidorm també tindria un mal dia, no? Però si li guanya Benidorm és de qualitat ja, evidentment. Sí, és un equip que el pot sorprendre en un mal dia. Ja, com ha dit César, ja el va guanyar fa 2 temporades, però és un equip molt humil que ha de lluitar per salvar la categoria. I el que he vist que falta Aldo Cerneguer, que possiblement siga la seva referència ofensiva. No, avui no pot estar, m'imagino que tindrà algun problema físic. Bueno, tots, també he dit que per la part de l'Unit pel Bàsquet tenim alguna baixa important, com és la de Lluís Zamora i també la de Marc Rodilla, als quals els enviem una forta abraçada. Efectivament. Nacho Mañó, bona vesprada també. Hola, bona. Precisament t'ho anava a preguntar també per això. Baixes d'Unai Zamora, de Marc Rodilla, creus que seran notables en el partit d'avui? Pues sincerament les 2 baixes són relativament importants, perquè Unai ja sabem que juga prou, és un tio prou intens que ens aporta molt en tots els aspectes del joc, i després Marc és el reforç natural de Joan, és el que també té que donar-li descans en alguns minuts. Aleshores sí que es poden costar un poquet. Esperem que tots estiguen
bé, a tope, i ens agrada el partit. Efectivament, esperem que així siga. Ja tenim els quintets dins del parquet, dins de la pintura, en este partit, recorden, Carolines, Preinveni, Units pel Bàsquet Gandia, vuitena jornada la que estem vivint, així en el pavelló municipal, ara quan facin la treta del centre, que arranca el partit, amb valor per aquí, per Alejandro Vera, precisament. Volia comentar els quintets, per part de l'Units pel Bàsquet, Llopis, Liam, Requena, Joan i Vera, què vos sembla este quintet? Ah, per mi la importància de que Llopis entre en el cim titular, un jugador que fins ara no ha donat tot el que d'ell s'esperava, pot ser que aquests dos anys en Irlanda estan passant-li més factura d'allò esperat. Hem de recordar que Llopis, quan tenim la primera cistella de Vera, Llopis, com deia, és un dels jugadors que es va fitxar com a referència, com a per a enfortir, especialment per a desatascar amb aquest tir de 3 que ha tingut durant molts anys, sobretot en el Quiro Ginet. Així és. Per part del Carolina, sortint Mariscal, Alejandro Casanova, Ernesto Caro i Nathan Cletjo. Pau, què podem dir d'este quintet? Quina informació tenim d'este equip? Un quintet prou habitual, bueno, salvant la baixa de Aldo Cerneguet. Suposo que ells aniran a buscar atacs ràpids, com ara han començat, i intentar posar un ritme físic important, pressionant. I després en atacs, basaran els atacs sobretot a través d'Ortín o Mario Mariscal. Recordem que ve de perdre de quasi 40 punts, quasi, 41 o 77, contra Begastri. Que no és un dels forts. Efectivament, és a la canava. M'imagino que el que demostra, saps, que aquest és un equip capaç de lo pitjor, entre cometes, del que acabem de mencionar, o de lo millor de lo que parlàvem abans, de poder guanyar inclús a Benidorm. Bueno, és un equip, sabem que de la part baixa, però és que en este grup, fins i tot els equips de la part baixa són equips que van a donar més d'un esglai a més d'un equip, i entre ells ja compta com a víctima el Benidorm, tot i que hem de dir que un ritme alt és un equip que va costar-hi molt el seguir-li el ritme a l'Unit pel Bàsquet, el Preinveni. Pues veurem com reacciona el Preinveni Unit pel Bàsquet en dia que es posa per davant, segona cistella esta de Alejandro Requena. Ara... Molt clavat en el partit, acaba d'agafar els dos rebots ofensius, buscant-los i ara anotant molt bé. Sí, l'Unit pel Bàsquet ha començat carregant molt el rebot ofensiu, sap que tenen molta avantatge ahí. Sí. I clavant també algun valor interior, a Vera, una primera ara el busquen una altra vegada. Ahí está Alejandro Vera intentando amb la cistella passada sense fortuna, però el valor acaba en les mans de Joan Hernández. Joan Hernández amb Vera, Vera amb Liam. Liam que alça el cap, que intenta fer la cistella, girant. Molt bona esta, Molt estètica. Candidata a millor jugada, ara que ja veiem que totes les setmanes ho posen, candidata o no? Bueno, és pronte. És pronte, però sí. Però pot ser, de moment. Bueno, ahí está Alejandro Requena. Nathan Cletjo. Bueno, una falta dubtosa, no? Perquè ha anat amb el braç, pot ser l'epítem en el cos, però el més important, evidentment, ara ho ha assenyalat l'àrbitre amb el cos, el més important és que el Preinveni està ficant un ritme d'eixida alt, que és el que se suposa que el Carolines no ha de poder seguir. Pot ser en moments determinats, podem veure tàcticament com el Carolina se refugia en una zona 2-3, pot ser. Bueno, anem a veure quin bagatge tàctic té l'equip alacantí davant d'un equip amb una superioritat física important com és la del Preinveni. Nathan, que ve de la Lliga Francesa, del Gifois Bàsquet francès, i que, bueno, també és una de les referències, el jugador. Molt aspecte old school, el de Nathan, no us sembla? Un poquet en la samarreta perdida. Jugador atlètic, no? Efectivament. Jugador molt atlètic. Bueno, ahí está. En este cas era Ernesto Caro el que jugava, combinant molt de joc exterior amb Mario Mariscal. És ell, precisament, el que llança de 3. Tablero i dins, Molta llet. Els 5 punts són d'ell. Avui, el que he comentat, possiblement 5 vegades ha de ser la seva principal referència i l'home parat per l'Unis per la segon dia. El nostre Cerneguet, Mariscal, bueno, es prevé que siga el canalitzador ofensiu de l'equip. Doncs és
el segon màxim anotador d'este Carolina, després de ser neguet, evidentment. Porta ara mateix a 47 punts en 8 jornades. Mario Mariscal. Quan sí, hem vist ja... és un jugador també que pot ficar de fora, no, té un 40% de percentatge. Bueno, és la referència avui per avui d'aquest Carolina. Que tampoc hem de dir que tinga dins una referència per a poder equilibrar el seu joc. Ha entrat, per cert, Manuel Ortuño per Nathan Cletjo. Quan juga Liam McGill combinant amb Alejandro Vera, molt ben feta esta d'Alejandro Vera, per a sumar dos punts més, 10-5 ara mateix al marcador. És Ortín que dirigeix el joc del conjunt alacantí, combinant amb Mario Mariscal, Mariscal de nou amb Ortín. Ortín, molt de joc exterior, Mariscal, que sap que és ell el màxim encistellador, i ara una assistència pràcticament perfecta, també la que ha fet el propi Mariscal per a que Casanova note a plaer. Sí, s'ha llegit molt bé la situació en bloques directes, se n'han anat els dos defensors amb ell i ha aconseguit donar el passe. Era Vera amb Liam. Liam McGill jugant amb Alejandro Terrades, que avui el vegem amb confiança i amb ganes. Provocant esta falta. El Carolina és un equip que defensivament li costa molt seguir les rotacions que Alejandro Messi sempre fica al seu equip en atac i sempre acaben, fins ara sempre hem acabat tenim opció d'acabar fàcil amb la pilota dins. En 4 minuts i poc ja porten 3 faltes ells. Estan carregant-se pronte molt bé en este cas Joan Hernández. I el que em crida l'atenció és que encara no han llançat ningú tir exterior. Sí. Bueno, és el que deien, no, Pau? Manejant la pilota estan trobant moltes opcions d'entrar dins de la zona. Possiblement el més exterior és el que acaben d'anotar ara, no? Del que portem de partit. Ahí està Joan Hernández, director d'orquestra d'este Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, jugant amb Liam McGirk. Liam McGirk fent la internada boníssima per a sumar dos punts més. Avui està molt enxufat el jugador del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, Liam McGirk, per a posar ara mateixa 7 punts amunt quan portem tan sols 4 minuts i 43 segons de partit. És una marca alta, ofensivament estem tenint molts espais, el que dèiem. Carolina tindrà que, evident, o pujar el ritme o buscar tàcticament alguna opció de poder parar-nos, perquè amb un bagatge tan pobre, amb jugadors ofensivament no tan predisposats per a fer punts, darrere has de ser molt més fort i ara mateix el Carolines no és un equip que està demostrant una consistència física darrere, no? Això s'ha notat, com bé deia Pau, no ha hagut pràcticament tir exterior, però perquè no s'ha necessitat. Sí, les primeres possessions hem vist a Andrés Ortiz impressionant a Joan Hernández, pareixia que anava a imposar un ritme fisical, però no, de moment aquesta defensa ha desaparegut i i l'Ulls pel bàsquet ha pogut atacar de manera molt còmoda. No tenen un pivot referència de molta envergadura i això m'imagino que per a qualsevol equip és molt complicat a l'hora tant d'atacar com de defendre. Sí, sobretot a nivell defensiu, a l'hora de fer ajudes, protegir el rebot, protegir la zona, contagia també molt a la resta de companys i implica això, molt de treball físic a l'hora de defendre. Bueno, doncs ahí està ara Santiago Gallà, que jugava amb ell, Manuel Ortuño, a prou canvis, dos en concret, per a no, tampoc, dos, en este Carolinas, és, ui, molt prou ben tapat, en este cas per Rafa Llopis, el llançament de Mariscal, ràpida contra del Proinveni. Finalment, ui, semblava que li havien fet falta, no?, des d'ací, a Requena, no? Bueno, la de Requena, per a mi, no, però la de Liam, bueno, que l'han espitjat i per això xafat. Jo la de Requena l'he vist prou clara, La de antes que no era... Fa compensar ja, no? Exacte, una per ti, avui per ti, mañana per mi. Ernesto Caro, jugant amb Santiago Gallà. Santiago Gallà, que era un dels integrants de la plantilla que ja de fa dues temporades. N'hi havia molt Gallà ahir, Sí, n'hi havia tres Gallà i, de fet, el germà era el que més destacava
i ell era el germà més jove que jugava poc i ara té un paper més important. 22 anyets, jugador també encara en molta en projecció, evidentment, en molt de temps per recórrer, com pràcticament tota la plantilla del primer Unis pel Bàsquet d'Andilla. És, en aquest cas, Casanova. Casanova que llança de dos, molt passat. No toca ni cistella, valor per a Vera, que juga amb Hernández. Joan Hernández amb Rafa Llopis, que ho feia molt ràpid amb Vera no de nou. Bo, no era bo el pas, se li ha quedat darrere. Ha quedat darrere. La intenció era bona de Llopis, però el pal no l'ha executat correctament. És Gallà. Gallà, que està emparellat amb Joan Hernández. Gallà jugant amb Casanova. Conexió constant la que estan fent els dos jugadors del Carolina. Molt bona finta defensiva ara de Vera, que clar, ha fet que el passe del Carolina no fos bo. Soler de 3, Ferro i fora, baló per aquí, baló per a Llopis, que veu en l'exterior a Joan Hernández, blocat per Alejandro Vera. Joan Hernández, el que fa la internada, llança i cap a dins. Dos més, 16-7, 9 punts amunt per al Prim Meny Units pel Bàsquet Gandia. En falten 3 minuts 30 per a que finalitzi este primer període, este primer quart. És baló per a Gaia. Allà que semblava que havia rebut la falta d'Alejandro Vera, però continua el joc del conjunt alacantí. Gallà jugant amb Caro, Caro que llança de 3 i cap a dins. Triple espectacular, sí, eh? Molt xulo. De Ernesto Caro. Ara és Javi Soler, Javi Soler amb Rafa Llopis. Rafa Llopis que volteja tota la zona exterior i es confon en aquesta assistència amb Liam McGirk, no s'han entès, Liam ha fet la internada, Llopis li ha fet el passe on estava prèviament Liam. I ha començat la rotació habitual de la banqueta del Proinveni, Terrades que entra per un Llopis voluntariós però que continua sense mirar cistella, i també hi ha Javi Soler que havia entrat abans per Requena, més Jovi que se suma per Liam. Ja comencem la màquina rotatòria. Llopis ha fet un gran treball a nivell... Sí. De rebot, sobretot. Sí, sí, ha estat molt bé el rebot defensiu, però continua ofensivament sent més una comparsa que un jugador. Llançava Gallà de 3, perdona, que estava tallant, disculpa, és Gallà de 9. Tindrà més minuts, segur, Rafa Llopis, que bueno, no ha fet l'últim partit en casa, el va fer prou bo, poc reivindicant-se, però li ha faltat aquesta continuïtat, no, Rafa? I bueno, ja, sí, però sí. Me centra més en el que acaba de passar. Un Javi Soler que ha entrat a la pista molt gelat, ha tapat el tir de Gallà, però no ha estat ràpid per la continuació en el rebot i ahí li han fet la cistella. És Soler amb Joan Hernández, Joan Hernández combinant amb Jovi Merencio. I empalmant el que estava dient, un Javi Soler que, bueno, una de les carències que té és la de la concentració i la d'estar fort a la pista amb continuïtat. Ja sabem que quan els partits són importants és un dels jugadors, i ho va demostrar en la segona fase de la temporada passada i també durant la fase d'ascens, sí. És un jugador que dona passes endavant, però li costa més ser regular, sobretot en partits on la tensió no és la més alta. Possiblement el millor jugador de la fase del Prim Meny, un espai bastant dia. Sí, bueno, sí, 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 sens dubte. Sí, sí. Possiblement no, sens dubte. Eh? Sí. Ahí está Joan Hernández. Joan Hernández pujant l'esfera i combinant amb Terrades. Borja Soriano marcant jugada. Jovi de 3. Ferri fora, però el rebot se l'acaba emportant el propi jugador de Torrent. Finalment es falta. Seran dos tirs. I tornarà així Liam, crec. Sí, però no li ha de descansar Joan i suposa que Javi Soler exercirà de base. Sí, este minut i mig que queda, que s'han ficat a dos ja. Sí, la veritat estaven que... nou amunt, no oblidem. Sí, sí, però és que ofensivament hem desaparegut, no? D'aquests 14 punts que portaven quan faltaven 5 minutets. Ha sigut dos punts de Joan, ja està. I res més, jo crec que hem de tornar a mirar dins i a partir de que entre la pilota interiorment, a partir d'ahir a buscar ofensivament, perquè és on realment avui no tenim davant jugadors grans que puguen parar tant a Borja com a Vera. El primer cap a dins, el segon també, de Jovi Merencio, sumant dos punts extra, 18-14. Mirant com ve deia César Banyuls, jo crec que
molt acertadament, perquè a més sabem que el tir exterior no és que sigui el fort d'este Units pel Bàsquet, bueno, i aprofitant-se... Som un equip irregular en aquest bueno, aspecte, sí. Però no tenim, tret de Requena, no tenim especialistes purs com a tirador. Per aquest mateix motiu hauríem de buscar, com bé deies, el joc interior, llançament, en este cas de Martínez, que errava i recuperava Terrades. Valor per aquí. És una, una atracció de Javi Soler blana. Blana des del punt de vista mental, perquè, perquè l'execució d'aquest pas ha sigut molt, molt roí. Bueno, ahí està Ortín. Ortín jugant amb Beneito. Beneito fent la internada justament amb Borja Soriano. Valor per a Terrades. Sí. Beneito contra Soriano ho té difícil. Ho té complicat, eh? Sí, sí. És Terrades. Assistit per Javi Soler, Terrades, que es queda fora, jugant amb Liam McGeek. Liam McGeek amb el joc exterior, combinant amb Soler, Soler amb Borja Soriano. Sí. De nou Liam, li queden 4 segons, llançament de 2 de Liam. Ferri fora, balà per aquí, balà per a Carlos Pérez. Pérez amb Ortín, Ortín jugant amb Martínez. Martínez jugant amb eixa possessió exterior, Nicolás Martínez. Està demanant alguna falta, suposa, Alejandro, perquè tenim soles una, no n'hi ha bonus i no voldrà que n'hi hagi un llançament final. Estava combinant Ortín, ahí la tens. Era pitaran de tir. Sí. Efectivament. Ha sigut. En el valor baix, no se sabia si anava a tirar o a passar, han considerat tir. Però és clavant la mà sobre, a clavar la mà sobre el bot, no hauria de ser de tir. Sí, sí, per a mi també, però bueno, és el que passa quan un jugador té la pilota agafada, que l'àrbitre pot interpretar que anava a tirar. És el que està reclamant, l'afició, precisament. Entenien que no era falta per a llançaments, però... Finalment ha sigut així. 401 persones tenim avui en el pavelló. Comptades una a una, eh? Una a una, 401 persones. Espera, hi han entrat algú més. Efectivament, han entrat 4 més. Bones són. 405 persones. I veurem entrar a més 30 ara encara. Sí, sí, bueno, al voltant de les 410 estarem, més o menys. Podríem donar la dada més tard. Què vos sembla l'entrada per a ser diumenge, canvi d'horari, juguem a les 6? Pues és malament, què penseu? 410 persones, anem a dir. És malament, la veritat. No? Sí, sí, sí. Menys de l'habitual, evidentment, sí. Però també és de veres que este canvi horari, pues bueno, afecta. Jo espero que ens està costat arrencar en guany un poc, una assistència més massiva. És possible que davant d'equips com UCA, Múrcia, Benidorm i pot ser Calp, l'entrada s'incremente, però m'agradaria que la gent, també l'aficionat, entenguera que en guany cada partit és una autèntica final per allò de que el que val és la lliga regular, no n'hi ha fase posterior a un poig o curar les ferides de la primera. Sí, qualsevol partit, qualsevol partit on no estigués bé te va penalitzar molt. Ja estem veient que sols es queden dos equips amb una derrota i un deixes el proinveni, no? Per tant, comencem a pensar que això ha de ser un fortí, de moment no ho és, però bueno, hem de lluitar per a que el nostre pavelló, tan conegut per als rivals, torna a ser un poc una olla a pressió i jo crec que això ho aconseguirem davant de rivals importants. Segur que sí. Cert és que en aquestes últimes temporades, com bé dius, la segona fase ha incrementat moltíssim, però este any tenim aquesta diferència d'una lliga regular llarga amb 26 partits, si no recordo mal, no? Sí. Crec que eren 26. Bueno, i que sols dona opció de classificar-se directament al primer. El segon tindrà una revàlida contra el segon de l'altre grup i no serà fàcil. Que difícil és! Però bueno, 405, 410 persones les que estan avui al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Les que han vingut avui a veure este diumenge al primer Units pel Bàsquet de Gandia. Mencionaves que ja les queden dos equips amb una única derrota, el Units pel Bàsquet i l'UCAM Múrcia, que precisament serà el proper partit a casa i serà l'últim del 2022, perquè sols queden dos en casa, este i UCAM. En casa, vull dir, evidentment. Eh? Acabarem bé, per tot l'any. I acabem en contra UCAM en casa, partit complicat. Eixe partit és important, bueno, però de moment, com he dit abans, la final és la d'avui, perquè cada partit així ha de ser una final. Más cholistas que nunca.
Partido a partido. Efectivamente. No, pero bueno, es que en este formato es así, ¿no? Sí. En el formato de la impasa te diría, bueno, Pedro Huy, estem en la planificación puede ser una otra, porque les derrotes no te penalicen, damunt no se sumaven. Aleshores, bueno, això ha deixat d'existir, però en forma de competició, i per tant ara és una liga xolista, en aquest sentit. Pues esperem no contar, ojalá, ninguna derrota més en lo que resta de temporada, però difícil estaria. Però ojalá. Possible, ese es Jovi Merencio. Jovi Merencio fent l'internada jugant amb Terrades, però este s'havia mogut, no s'han entès, no s'han vist. Hi ha hagut ahí eixa descoordinació entre Jovi i Terrades. Sí, i jo veig a Jovi també un poc en la línia de Javi Soler, encara no en el nivell de concentració que podem pressuposar per a un partit de Lliga. Bé, diumenge, equip en teoria des de baix, això és un còctel que està passant factura de moment a aquests dos jugadors. I de fet se'n va a la banqueta. Jovi. Sí, per la zona falta personal. Comentàvem aquesta importància de la concentració, sí que jo l'he notat un poc frustrat, a lo millor, sí. en certs moments. Veurem si es recupera, segur que sí, és Ortín. Ortín és el que porta la pilota en este partit del Carolinas. Errada també en el passe amb Benedito, baló per a Borja Soriano, que juga amb Javi Soler. Este amb Liam McGirk, ja en camp. Hem de dir que Carolina s'ha pujat línies, ara ja no és l'equip tan còmode que ens ha deixat penetrar, després d'aquest esmort on comentàvem que Carolina s'ha de fer gran i créixer des de la defensa, ara mateixa és el que estan fent, però amb Borja Soriano ahir fent mal percutint amb el bot, doncs bueno, tenim un tir en franquia com el de Liam, encara que no és justament el millor jugador per a aquestes opcions. En aquell esmort portàvem 14 punts i portàvem, no arribava a 5 minuts de xoc, ara portem 18 i portem 12. En 7 minuts hem clavat 4 punts. I dos d'ells de 3 lliures. Sí, és dos de Jovi. Poquet a poquet i concentració, com fem habitualment. No, és que amb el ritme que havia començat Carolines era donar-nos massa avantatge a un equip tan poderós físicament dins de la pintura. Han sumat algun centímetre amb l'entrada de Carlos Pérez, de Ortuño, i m'imagino que això també dificultarà, evidentment, la internada dins de la pintura. És Soler. És que Soler no pot fer acció. Va ser molt raro. Planet. Llançament de 3 de Requena que no entra, valor per aquí, per a Terrades. Terrades ho toca tot. Alejandro Terrades de nou per a Requena, Requena amb Liam. Liam que llança de 2 i fora per aquí. No, falta. Falta sobre Terrades. Sobre Terrades. Falta de Carlos Pérez. Falta de Carlos Pérez. A més, Javi Soler avui adquirís més galons de base per allò dels 10-12 minuts que sol jugar o un poc més a rodilla. I en aquesta posició, si tu estàs bla des del punt de vista mental, transmitixis aquesta inseguretat a l'equip i això no ens ho podem permetre avui. És el Primeni el que està fent aquesta possessió en atac. És Alejandro Terrades amb Alejandro Requena. Este jugant amb Javi Soler. Javi Soler en vera per dalt. Però recupera ràpid Liam McGirk. Liam McGirk amb Requena de 3. Fora. Baló per aquí. Baló per a Benedito que recuperava este esfèric. I combinava amb Gaià, Santiago Gaià. Santiago Gaià, combinant en este cas amb Nicolás Martínez. Nicolás Martínez és el que porta ara mateix el baló jugant amb Ernesto Caro. Ernesto Caro de nou amb Benedito. Veig mal que a nivell defensiu estem molt bé, perquè en atac estem també fallant accions molt fàcils. Possessions llargues del Primeni Units pel Bàsquet Gandia. És Soler el que alçava el cap. Moltes vegades sembla que no sabem massa bé a qui passa, però ahir n'hi ha algú, habitualment. Bueno, també de veres que estem en el rebot, tant defensiu com ofensiu, a un nivell molt alt. Estem molt bé, estem molt bé, sí. No sols els interiors, també els exteriors, Liam, Requena, Terrades, estan rebotejant bé. També Llopis ho ha fet en la primera part defensivament, en el primer quart. Bueno, això és de veure, el que deia Pau, no, l'equip no li perd la cara mai defensivament als partits, sempre que hem vist a l'Unix pel Bàsquet ja perdut ha sigut més
per la seva incapacitat de produir ofensivament més punts que el rival. Es valor per al primer i ja ha tornat a entrar Joan Hernández. Joan Hernández amb Alejandro Terrades, que feia l'amago de llançar de 3. Això es falta. Ah, i ja està també. Hi ha un altre, sí. No sé, estan arreant prou. Bueno, que no li permetisquen tanta llibertat al Carolinas. Els col·legiats d'avui, que són Raúl Blanco i Javier García. El Carolinas és un equip amb poca rotació i amb aquest ritme que han imposat ara, jo crec que el tercer quart ja pot ser un punt d'inflexió per a que, bueno, no puguen seguir amb un ritme tan alt o defensivament, i a partir d'ahir ja el podem venir ser capaç de tindre una dinàmica ofensiva més regular. Bueno, no tenim dades estadístiques, perquè la web de la federació avui tampoc funciona. L'altre dia vam tenir el mateix problema. No sé de qui és culpa, si des d'ací que no s'envien bé les dades, o de la web de la federació que no està massa encertada últimament. Sí, m'agradaria veure el percentatge de tir que portem. Clar. És baló per al Carolinas, és Ortín. Ortín, que es pensa amb tranquil·litat, amb tot el temps del món, com va ser l'atac, combina amb altres jugadors. Amb Martínez, que llançava i errava, i baló per a Requena. Està amb Joan Hernández. Joan Hernández ràpidament pujant la velocitat també a este encontre. Però error. Error, ui. De 9-14. I ara farà falta. Això està fora. I Jovi, que suplirà a Javi Soler. Javi Soler, que se'n va, però com un coet cap a la banqueta, perquè és conscient de que no ha estat al nivell que cal esperar d'ell. Sí, està cabrejat, si li veuen la banqueta no encara de bons amics. No. Així també Terrades per Rafa Llopis. Serà valor per al Carolinas, després d'eixa falta també portada per jo crec que eixe ímpetu després d'haver perdut el valor. Sí, la frustració. Sí, la frustració, efectivament. Que li ha portat a cometre esta falta. Valor per al Carolinas. És Ortín amb Mariscal. Mariscal, que els primers minuts els ha fet perfectament, però després ha baixat un poquet el ritme, també l'han tret. Bueno, ara està Requena molt pendent d'ell. Sí. Anem a veure si és capaç de no descentrar-se, i damunt no estem carregats de falta. Sols portem 4 faltes en tot el que portem de partit. Passes de Manuel Ortuño. Avui no ens posen les faltes en el marcador. No ens posen les faltes per jugador. Va 10. Va, sí. Depèn de qui estiga. Ens tornem. No sé, ahí estan pedigüeños. Però no. Però la veritat que mos ve bé per a saber quantes em porta cadascun. És Rafa de 3. Ferri fora. Avui no estem tenint excessiva fortuna de cara a la cistella. Ortín, que fa la seva opció també. I errant també el llançament. Toma i Daka dels dos equips. No, avui els percentatges estan sent horribles. Molt baixos. Molt baixos, segur. Dos equips, Requena amb Rafa de 3 de 9. Ferro i fora, valor per a Requena de 9, una vegada més. I Requena a lo millor porta 4 rebots ofensius, crec. Ha xafat línia, entenc, no? Sí, ha xafat. Sí, però Requena, el que deia Nacho, està molt bé en temes de rebot. Bueno, i hem vist un Rafa Llopis que almenys està intentant aportar des de la línia de 6-75, ara, sense encert, però intentant-ho. Ara tenia l'estrapàs al costat a Hobby, però té ganes vol clavar-lo. Això de vegades també és important. Llança de 3 també el Carolina, amb la mateixa fortuna que el Primeni, amb poca. I és Joan Hernández jugant ràpid amb Vera, amb Requena. Requena de 3, que tampoc entra. Què està passant, senyor mío? No sé, però portem 0 triple de tot el partit. Ho intentarà ara Vera des de dins. I així tampoc. Ha celebrat. Saps que Manuel Ortuño. Portem un punt en 6 minuts de quart. Un punt entre els dos equips en 6 minuts de quart. Perdona, i una cistella en 10 minuts. En més de 10 minuts. Mare. Tampoc entra Ernesto Caro.
Habrán de fer algo, no? Esperarem. Què està passant? No, no comentaves tu, Pau, que l'altre dia quin equip era, el Daia? El Daia, sí, 24 punts. Sí, en tot el partit. En tot un partit. Ja. Bueno, veurem, Will, nivell. Falta. Són dos tirs. Oportunitat de sumar dos, va. Això és... És important, cada puntet. En 6 minuts 15 de quart, sols un punt. I com ve deia ell... 1-0 de parcial. Des del minut, que han sigut, quan quedava minut i mig, no?, per a finalitzar. Sí, el 5-10, vull dir, crec que era... 5-10, que ha sigut el desmort de Carolines. Sí. Nosaltres portàvem, crec que 14 punts ahir. Sí. Portem 19. Hem fet una cistella i 3 tirs lliures. Sí. En 12 minuts. En 12 minuts. No arriba a 12, quasi. No menys. Bueno, veurem ara. Alejandro Requena, la fortuna que tenen els dos llançaments que va efectuar el jugador d'Oliva. Per cert, sabeu com ha quedat el senyor femení? Ha guanyat. Oh, mirat, ha guanyat. Ha guanyat. De 15, Oliva. De 15 crec que ha sigut. Molt bé, l'equip de Lluís. Tot el món animant. Requena, que falla el primer, però anota el segon. 20-14, 6 amunt. Lo inexplicable, o la sort, és que anotant soles una cistella, vull dir, continua 6 amunt. Sí, sí. Ahí està la fortuna de lo de Will. Clar, perquè davant no tampoc és un rival clar. Tan potent, però estem parlant de que, ja. Bueno, que anem a jugar contra rivals que no van a ser Carolina. No, no, evidentment. Seran dos tirs, no? Per a Llopis. Sí, sí, però falta sí, sí, el rebot. Sí. I estan en bonus, per tant... És per a Llopis, no? Sí, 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 sí. Llopis. No, i també, bueno, la part positiva és que estem fent poques faltes, però uno moltes voltes llig esta dada dient, és que clar, no estem defensant, però és que el provinent està defensant molt bé, no, sí, està, sí, fent, sí. No està fent ni falta... Jo crec que n'ha fet una en el primer quart, no? Dos. Al final, amb dos, cert. Dos i dos. No està fent-li falta, valga la redundància, fer faltes per a poder defensar bé o aturar l'equip a la cantí. Llança Rafa cap a dins, uno més. Igual que Requena, 1 de 2, 50%. 50% d'acert. És Ortín, Ortín, pujant de l'esfèric, dirigint l'orquestra a la cantina del Carolina, intentant combinar amb Carlos Pérez. Jo crec que sí que la toca Requena, no? No estic segur, també, eh? Però bueno, si no, pues no. Però des d'ací la sensació... A mi m'havia aparegut, sí. La sensació era que sí que la tocava Requena. N'hi haurà tres morts. Bueno, jo crec que dona igual que l'hagi demanat, entenc que l'ha demanat Alejandro Mesa, clar, perquè sí, sí. La posició era de l'Unis pel bàsquet, però és que de mort li feia faltes dos. Sí, l'ha demanat Mesa. Sí, sí, l'ha demanat Mesa, però sí, bueno, qualsevol dels dos l'haurà demanat, jo crec, per la situació que estan tenint els dos portem, equips. És que portem, clar, 7 minuts quasi no n'hi ha hagut ninguna cistella. El de veres que Vera ha tingut opcions de clavar alguna, però després, en este segon quart, hem tirat soles i tampoc hem ficat, ni Requena, ni Llopis. Estem en una fase del partit que amb poquet que farem ofensivament, i jo crec que això passa anar. Perquè el valor entre al pal baix a Vera sobretot, i a partir d'ahir ja, bueno, crear més opcions com els primers 2-3 minuts del partit. Sí, al principi hem aconseguit anotar de manera clara. Molt fàcil, sí. Amb accions interiors de Vera o jugades de bloques directe de Joan. No, Liam ha estat també molt sol, sí, penetrant i fent de tres. Ara hem deixat de fer aquestes coses i s'està notant. És de veres que Carolina ja passa els bloques directes amb més força, és sí. De veres que ja no estan deixant tant d'espai entre la pilota i el defensor. Clar, això també... I Carolina... Ara hem de buscar altres opcions. Carolina també ha tret un 5 més físic que a l'inici. I m'atreveria a dir que és un equip més alt, però globalment, que el que tenim. Sí. Entenc que també pot ser que s'impregne, pregunta, de vosaltres que heu estat més en joc, s'impregne un poc també el ritme i l'eficàcia del rival, no? Bueno, jo penso que és més, a aquest equip li costa moltes voltes llegir les millors opcions, els seus jugadors són molt correctes. Ara sí que ha vist l'estrapàs. I ara, per exemple, l'estrapàs que dèieu l'ha fet, i amb opcions de rebot. Ara hem menjat molt bé l'equip de Carolina. I li l'ha passat.
Sí, ¿no? A Liam, que, a Liam, que estava en la banqueta. Fora, sí. És culpa de Liam, eh? Sí, sí, Liam, sí, sí, clar. És culpa de Liam, perquè, sí, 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 clar, evidentment, veus un jugador... De, clar. Damunt no porta la samarreta ni de calfament. Clar. La portava... Més mal que havia pitat ja falta, però... Bueno, però si, més no, si no, pèrdua, ja està. Sí, en este quart sols han entrat tres tirs lliures. En estos que va llançar... Que en el, perdó, vuit tirs lliures amb estos dos que va llançar Vera. Vuit. Sí, sí, per cap, per cap del Carolina, que tampoc ha fet cap cistella. Però dius en tot el partit o en el quart? No, no, en aquest quart. En el quart. En el quart. Sí, en la primera meitat amb Vera... Ara, tirs lliure de Vera, però crec que falta de Llopis. Crec que valdrà, sí, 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 no? Sí, sí. Però anava a preguntar, la cistella suma? Sí. Sí. Pues 20, per ara no l'han posat, perquè la primera no, sí que l'ha clavat. De Llopis? Sí, sí, ara sí, l'han ja posat. Suma, sí. Ja ha sumat. Sí, ha sigut de Llopis. Per el rebot. Ha, sí, pronta a Beneito, crec. A Beneito. És Ortín. Ortín dirigint. Ortín jugant amb Pérez. Carlos Pérez, que ha sumat centímetres també a la plantilla, a la cantina. És Ortín de nou. Ortín, que té per davant a Beneito, al propi Pérez. Ell és el que rep assistint a Caro. Caro, que ha notat possiblement l'únic triple del partit. I ara, este ha sigut de dos, no? Sí, sí, però sí, sí, han dos, hagut però... dos triples del Carolina. El de Mariscal a taula. És falta de mans. Llança de tres, Rafa, i este sí! Esta vegada sí! Rafa Llopis! Anotant el primer triple de l'encontre. 10 amunt, curiosament, 10 amunt encara. Per al primer Unix pel bàsquet Gandia, 2-6-1-6. És el Carolina, és el que ataca ara. Ortín amb Caro, Caro de 3, que és el que Seguir. Té la mà més calenta del Carolina, sense dubte. Sí, s'impuls seguit. Sí, sí, està ahí en el partit. Que estrany el que acaba de passar. Bueno, no, és un jugador que fins ara no portava massa bon percentatge, un 22%, 7 de 36 en tota la temporada, però bueno, avui de moment... és el jugador que està agarrant la referència de Mariscal. Liam errant en esta ocasió el seu llançament de 3. El rebot la replegava Ortín, Andrés Ortín, jugant de nou amb Caro. No se'n va la llum del tauler? Sí, s'ha quedat ahí, ara. Sí, la taula no l'havia resetejat. Ara sí. Ja serà temps mort. Temps mort un mes. De Carolines. Un minutet per davant. Veus, l'altre dia posaven les faltes però no posaven el minut del temps mort. Et veu que han de llegir una cosa. Bueno, és estrany perquè està Carlos Fuster a la taula. Li agrada treure-li tot el suc al sí. marcador. Sí. No, però l'altre dia sí que és de veres que en el primer partit dèiem que podrien aprofitar-li més al marcador. I en el segon s'arrimava un dels àrbitres de taula i em deia no, que són pocs, tampoc m'ho demaneu. Sí, n'hi ha quatre. Jo crec que Pau hauria d'indagar i dir-nos per què no està a portar-se tot el marcador. Està indagant. A ple rendiment. No, a veure... I a WhatsApp. Sí. El primer dia es van queixar des d'ací. Sí, sí, sí. I ho van sentir els taules i el segon dia ho van posar. Ara es veu que com ja no em dic res més sobre ells, no? No, jo crec que és per les crítiques de la falta aquella de Toledo. Ah, és que no, però és que aquella va ser gorda. Que en va fer 6, el van expulsar a la sexta. I per això no ho volen posar perquè no ho vegam. Bueno, però no ho veurem ahir, però ho veurem en la taula igual, no? Al final. Que és com ho han fet totes les temporades fins a aquesta. Però sí, podria ser, podria ser. Ho dius perquè tens informació privilegiada o és teoria teua? A veure, no sé si li van posar, però sí que, va haver debat. Bueno, Joan, recupera un minut, queda, per a que finalitzi esta primera meitat. Ara és Jopis amb Joan. Joan amb Alejandro Vera Peiró. Este amb Liam McGirk. Liam de nou amb Joan, que té qualitat de sobra per a llançar des d'ahir, però preferís combinar amb Liam. Millor opció de llançament. Ferro i rebot per a Vera, però... S'ha quedat molt curtet. Ahí, efectivament. I estava ben tapat. Tenim un Vera que sembla més el de l'últim quart de cal que el del tercer, on sí que va estar amb 8 punts molt solvent, està molt erràtic en les cistelles de prop
I bueno, Vera per a nosaltres, tant com Joan, en canvi Joan sí que avui està amb soltura, amb xispa, dirigint bé, intent, Vera ha d'entrar, perquè nosaltres és un equip que comença en Joan i acaba en Vera. Sí, efectivament, pilar i columna vertebral bàsica d'este primer any. Rafa, que semblava que tenia opció fàcil de llançament. No, era Javi Soler. De no, Rafa, di Javi, perdó. Finalment és Javi el que llança i ja estàs, i ara sí, ara sí, ara sí, sumant este triple, queden dos segons, llança! Ah, ahí ha hagut una desconexió per part de tots. I Joan se marxó. Xigant-los a tots. No poden quedar-se sense mirar el baló. I bé, mira, aquest últim triple de Javi Soler que posa una diferència de 10 punts. Terra de permís, sí. 29-19 al final d'este segon quart. D'esta mitja part del partit, nosaltres anem a descansar un poquet la veu, que ja saben que em fa falta, i tornem quan queden res, uns minutets, per a que estigui a punt de començar la segona meitat. 29-19, primer unit pel Bàsquet Gandia contra el Carolinas. Fins ara. Hola de nou, benvinguts i benvingudes de nou a este partit entre el primer unit pel Bàsquet Gandia i el Carolinas. Està a punt de començar, un minut queda per a que comence la segona meitat. Recorden, 29-19 guanya el conjunt dirigit per Alejandro Mesa, que si hagueren anotat, no vaig a dir tot, però el 80% del que ha intentat, estaríem parlant de que la diferència seria pràcticament el doble entre el conjunt Gandia i l'Alacantí, però avui la fortuna no està de cara a la cistella, això sí, defensivament, els de Mesa estan a un bon nivell i això també ajuda a aquesta diferència de 10 punts gràcies, entre altres, a aquest últim triple en el pràcticament últim segon que ha anotat Javi Soler. És un partit estrany, no, Marc? Sí. Amb molts tirs lliures anotats, 9 de 12 per part del Proinveni. Després un segon quart amb un sol s'ha anotat de 3, un triple de Llopis i un de Javi Soler. I després un Carolina que ha tingut moments a Mariscal com a referent ofensiu i després a Cano, no? Amb aquests tres triples han subsistit, no? El que podria ser un tempteig molt més ampli a favor del Proinveni. Torna a insistir, l'equip del Carolinas és un equip que a l'hora de seguir-li el ritme a un equip com el nostre, amb més rotació, tot i que avui no tenim l'aportació de Marc Rodilla i d'Unai Zamora, pense que a partir d'aquest quart, si insistim en físicament imprimir un ritme alt, poden haver diferències molt més grans. Ja estan les estadístiques a la pàgina de la federació. 2 de 15 en llançaments de 3, 7 de 17 en llançaments de 2. 9 cistelles. Vale. 9 de 31. 10 ara. Amb vés de 10. Soler, que ha fet una primera part molt dolenta, però ha acabat en un triple i ara comença una cistella de 2 amb una bona penetració. Esperem voler ara una millor cara d'ell. Sense dubte el que més està agradant-me avui és la defensa i s'acaba de demostrar una vegada més. Molt ben defensat aquest atac del Carolina per part, entre altres, de Borja Soriano i del propi Javi Soler. És Liam McGirk. Liam jugant amb Javi, que ha notat la primera d'este quart. Està marejant i de valent a Caro, intentant desfer-se d'ell sense aconseguir-ho. Baló per a Joan Hernández, que amagava en el llançament de 3, finalment llança de 2. I erra el baló per a que siga d'allà el que recupere. I Joan Hernández, que ara mateix no ha llegit correctament, claro. Quedava molt poc temps, sí, i devia haver llançat a la primera. Perquè era un bon tir per a ell, estava molt lliurat. Exacte. Ell està més còmode sempre, sí, tirant després de bot, però bueno, de vegades n'hi ha que tirar ràpid. Sí. Soler, que ara també té opció, combina ràpidament dins amb Borja Soriano, que si li escapa el baló de les mans. Sí, escapat. No és la primera vegada que això li passa a Borja Soriano, eh? No. El Unix pel bàsquet hauria d'intentar posar un ritme al de xoc, intentar córrer, que en els primers minuts ho hem fet i hem aconseguit anotar fàcilment. Encara que no és un equip que estigui molt acostumat a això, la veritat, no té punts fàcils. No està còmode en aquesta tessitura. Al ser un rival menys físic, jo crec que es pot intentar. Es pot intentar. Nathan intentant-ho, finalment baló per a Joan Hernández. Recuperat, si no recordo mal, per Terrades. És ell, Alejandro Terrades, el que té la mateixa a l'esfera i combina
Amb Javi Soler, Javi Soler amb Joan, Joan de 3. Rebot per a Caro. Que li ha fet mal. S'ha fet mal Liam. Aquí que si no el veig, Liam. Liam, Liam. En la boca. Ja està. Sembla que ha hagut ahí un xoc fortuit. Només ha golpejat Caro a Liam. Ha demanat ja que pararen, sí, perquè sí. Havia vist que li havia fet mal. Ernesto Caro. És... Bueno, no tinc les estadístiques davant ara mateixa, però segurament siga el màxim anotador, no?, del Carolines. Sí, crec que sí. Vaig a veure, efectivament, amb 8 punts. Màxim anotador amb 8 punts del Carolines. Amb eixos... Dos triples, efectivament, és el que estava mirant. Després està Mariscal amb 5 punts. Se n'ha d'anar, Liam. Sí, està torrent sang, crec. Sí, no? Sí. Sí, té sang en la boca. Nas. Vindrà. Efectivament. Va ràpid el fisio, a estar per ell. Cap a dins. Bueno, sí, cal fortuit que provoca la entrada de Jovi Merencio. Un Jovi que bueno, no ha tingut encara ocasió de fer ninguna cistella en joc, tan sols dos tris lliures, i que bueno, també era un dels jugadors als que al·ludíem com a Javi Soler, que avui no estava en la plenitud de concentració que cal exigir per a un partit de lliga regular. I que, com hem dit abans, amb el nou sistema de competició se transforma en una final a cada partit. Netejant la pista, sí. Ahí la presidenta, presidenta, ojito, multiusos. És increïble. Lo de Mònica Nogueroles és espectacular. Lo que li demanes ho fa, això no és ningún tipus de problema. No. Netejar la pista, la neteja. Todo lo que faça falta. Molt gran, Mònica Nogueroles. Els punts, els 31 punts del Proimeni, molt repartits, no n'hi ha ningú... Clar dominador, està Ver amb 7, Soler també amb 7, bueno, molt repartit. Ahir no han tancat res el rebot i ens la gasta. Ahir Borja Soriano deuria haver sigut més dur lo que xante el rebot. És Joan Hernández. Joan pujant l'esfèric. Neixa dupla amb Ortín, dupla de tot l'encontre combinant amb Alejandro Terrades. Este amb Jovi, Jovi amb Terrades. Terrades que té per davant a Nathan, que combina amb Javi Soler. Javi Soler que s'impega la volta. I dos punts més per al Proinvent i Unix pel Bàsquet Gandia. 33, este espete, 9 punts de Javi. Este espete que acabem de veure de Javi Soler, tant ell com Liam, són dos jugadors que poden explotar més. Jo crec que Alejandro Mesa ja està treballant en aquesta línia, perquè són jugadors, tant Javi Soler per la seva alçada i la posició que ocupa de 2-1, com la de Liam en la de 3, pues en la que podem traure molta avantatge. Sí, té molt moviments propis. Era una de les opcions que antigament explotàvem molt en el dia bàsquet, en Zach Morley, que jugava en posicions de 4, però moltes vegades en la de posició de 3 era capaç de postejar a altres rivals, acostumat com estava a la seva universitat, i li treia molt avantatge. Pues ahí está esa situación que ha provocado esa segunda cistella del quart, les dos pensar de Javi Soler. 33-21, máxima diferencia al marcador. 12 amunt, el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia. És ara Joan Hernández. Joan amb Borja Soriano, que fa molt bé les passes per anotar amb facilitat esta nova cistella, 35-21. Per al Proinveni, 14 amunt, 3-5-2-1, queden 6-25. I és la primera, que finalitza el quart. Primera cistella de Borja Soriano en joc. Sí, jo estic trobant en falta un poc la participació de la parella interior que està ara en pista de Terrades Soriano, que m'esperava que tinguérem major pes ofensiu en el partit d'avui. Bueno, Terrades encara no ha notat. Borja Soriano s'acaba d'estrenar, però Terrades encara està per estrenar. Té molt de pes a l'hora, això sí, de la recuperació a nivell tant ofensiu com defensiu en els rebots. Terrades, dic. Però avui en anotació no està sent. Terrades contra un rival així no sol fer 10-12 punts. I avui crec que n'hi ha llançat a cistella. Pues ahí el tenen, Terrades, jugant amb Soler. Soler amb Jovi, Jovi que amagava llançar de 3. I ara sí que llançava. Sí, sí. Per a combinar amb Borja, s'han portat ahí el col. Una falta dureta. Sí, sí, ha sigut dura, eh?
però com la falta ha sigut prèvia a l'anotació de Borja Soriano. I Alejandro Terrades, que tindrà opció d'estrenar-se en una faceta que no és la millor d'ell, i que ho dic per a veure si, l'antigaf entrava en acció. Però. La tradicional maledicció del comentarista no ha... Ni aixina. El segon, ara, sí, primer punt sí, d'Alejandro Terrades, que es lleva el 0. Ara mateix, en aquest casiller d'anotació, és Gaià, allà jugant amb Casanova, Casanova de nou amb Gaià, Gaià marcant jugada, diguent-li a Casanova que se'n vaja, té per davant a Nathan, és el propi Gaià el que ho intenta per si mateix, jo me lo guiso, jo me lo como, però no se l'arriba a menjar perquè falla. Se ho ha fet ell tot. Aquestes coses que acaben de passar, ja no que hagi acabat ràpid com exigiu, un partit que es pot córrer, simplement el soltar la pilota i el poder fer alguna transició amb un tir de 3 o inclús alguna opció de pal interior. Bueno, està amb molta intensitat. Sí. Uf! Ai. Hernán, ahí es dos llançaments, tant Soler com Soriano. Soler ja ha entrat en partit. Anava a dir-te, Sí, està. Este quart l'ha dominat pràcticament ell al complet, Javi Soler, que ha acabat molt bé, com bé deies abans, Pau, amb eixe triple final per a donar la diferència de 10 punts al descans, i ha entrat molt enxufat en este tercer període. Pues jo crec que anotant, pues llevat de 4, la resta els ha anotat ells tot. Sí. Estem en màxima diferència de punts. 15. I t'es mort, què demana el Carolinas? Per intentar parar la sangria que estaven vivint en la reanudació d'este partit. Recorden, queden 5 minuts i 5 segons per a que finalitzi el tercer quart i el marcador està 38-23 per al Preimen i Units pel Bàsquet Gandia. Hem de, avui, en el dia d'avui, intentar, el que passa que se m'oblida, però anar dient constantment tant el marcador com el temps. Que avui no tenim la rotulació. Intentem anar recordant el temps i el marcador. Dèiem 38-23, 5-0-5, temps mort per al que ha demanat el Carolinas. Partit. No anem a dir que és el millor partit de la temporada. No, no podem dir-ho. Bueno, ofensivament hem fet alguns partits semblants, però defensivament a l'equip no li podem dir res. Perquè sempre estan molt bé. És un equip amb molt bona actitud i sempre vas als seus èxits de darrere, sí, cap endavant. El problema que jo li veig és que amb aquest nivell de productivitat ofensiva estem parlant de que volem tractar d'igualar la temporada passada o sobretot millorar-la amb aquest accent. Potser ens quedem un poc curts de cara als partits importants, però bueno, però aquest equip mai li ha perdut la cara als partits. Efectivament, no, i a part també s'impregna, és el que deia jo abans, s'impregna molt del rival. Quan s'enfronta a un Ucam, quan s'enfronta l'any passat a un Jairis, el nivell de l'equip puja també. Però molt, sí, clar, sí, és el que es nota. Sí. I per tant jo crec també que el que estem veient avui no el veurem en el proper partit contra Ucam, en casa. Vull pensar també, evidentment. No, segur. També n'hi haurà més pressió de públic, n'hi haurà moltes més coses a favor per a que l'equip sigui un altre. Anotava ara Alejandro Vera. En el Shasta tenim molts problemes a Carolina quan ens despenxem els pivots, tant Borja com Vera. Està tenint molts problemes. Les motivacions ara, ells no estan defensant-les bé. Però estàvem parlant abans, lo de impregnar-se al rival. Això és un dels mals del cap que tenim els entrenadors quan veiem que juguem contra un rival a priori inferior, que tenim por de que l'equip es contagie. Sí, sí. Ho diu, per cert, no ho havien mencionat, o sí, no estic segur, l'entrenador de l'equip sènior del Xeraco, Pau Fuster, que per cert, des de cap de setmana es guanya, té un o més. Sí. Sí. No, però si vols comentar-ho. A qui li vas guanyar? Ja has guanyat. O millor no dir res. Però, no? No, però que m'has d'una nota, el senyor B de l'Units pel Bàsquet, que no passa completament res, a veure. Cadascú no passa completament de nada. En el derbi. El derbi saforenc.
Uy, casi pasa la línea de Mitch Camp, pero al final no. Es Alejandro Requena. Alejandro Requena. Estoy pensando en lo de la toda victoria, que no volíais comentarla. Y perde el balón. Y Jovino arriba. Continúas. Pensé que era millor opció el clavar-li la vera i a partir d'ahí tindre espai per al tir, però bueno, està intentant fer la seva primera cistella amb més ànsia que resolució. Baló per al Carolines. És Ortín. T'has sentit raro, Pau, de jugar en el pavelló en un rival, en un equip rival? Va ser estrany. Sí, no? Estar on està ara el Carolina. El Carolines, estar claro. Ahí va ser molt estrany. Pues sí, va ser un partit molt complicat. Els dos equips van posar un nivell físic molt alt i al final vam posar nosaltres. Victòria serà que era. Llançarà Soler. Sí. Sí, no? Ostres, que... Un Soler que ha tornat a fer que està en la cara B, que està acostumat, ell té dos cares, esta és la bona. Està molt bona. Ficat en defensa i amb molta determinació. De cara a la cistella. La B és el Javi Soler. La B és la bona. Sí, sí, és la bona. Normalment comencen la... I té que agafar un poquet. Sí, sí. Clavar-se en partit. I després entra en acció. I ara per ara és la referència ofensiva de l'equip. Sí. Efectivament, és el que s'està portant l'equip. I en defensa està molt, molt bé. Aconseguir recuperar un parell de balons en este quart. La seva posició ja l'ho denota. Més baixet, més intens, braços més oberts. Ahí s'ha descuidat... S'ha descuidat, Llopis. Anotava Ortuño per a arrimar-se, encara que siga un poc, al marcador 41-28. Queden 3-24 per a que finalitzi este tercer període. És Jovi, que el volem veure més enxufat. Jovi Merencio jugant amb Alejandro Vera. Ahí hem de creixer. Alejandro Vera amb Llopis. Llopis internant, no sabem massa bé per aquí, per a Jovi de 3. Ferri fora. Li quedaven 2 segons, però això jo crec que és el llançament de Jovi. Era un mal perquè pas, no ha sigut un bon moment tampoc per llançar, jo crec. I un Requera que també està recuperant moltes pilotes sí. En defensa. Sí. Jovi amb Soler. Soler amb Alejandro Vera, Alejandro Vera amb Alejandro Requena. Conexió vale. Alejandrina. Volen explotar altra vegada l'opció del poste baix amb un exterior. Rafa de nou amb Vera, esta vegada li han llegit bé la cartilla. 2,8 segons. Per acabar la posició. I Jovi que se'n va. I Soler s'ho posa també per a descansar. Clar. No li ho havíem vist. I Soler, sí. I són Joan i Liam. Ja recuperat. Molt bé Soler, eh? En esta, sí. En este inici del tercer quart, bueno, ja quasi acabant-se, falten 2,39 i 2,8 segons de posició tindrà el Proinveri. Un tir ràpid. Ràpidament, Liam amb Rafa Llopis de 3. I... Semblava que sí, però no. Baló per al Carolines. És Ortuño. Està molt clavat. Ortuño amb Mariscal. Requena molt bé, eh? Requena està molt clavat. Molt bé, arribant sempre a línia de passe, tocant la pilota, molestant molt. Destacant a un... possiblement siga el seu punt feble, que és la defensa i el rebot, sí. Ui. Efectivament. Està molt millor en aquests dos aspectes, exacte. Poquet a poquet creixent, també, un Alejandro Requena, que no oblidem que ja porta 3 anys així, però és que té 21 anys. És molt jove, sí. El que passa que sembla que em porto ja 3. Mira, això. Sembla que en tinga més, mira-lo ahí. Això ho fa molt bé. Això recordo jo quan estava, era en Aldaia. Sí. Es fa, va fer molt de mal en situacions d'aquest tipus, pujant i deixant-se caure ell. Un jugador amb molt bon vot i bona finalització. I vota molt baixet i això m'imagino que és complicat també, no? És corpulent, protegeix molt bé la pilota i bueno, és una de les coses que va decantar el seu fitxatge per el Proinvent i fa 3 anys. I els 38 punts que mos va notar. O això no? No, sí. Segurament, sí, no? Estava referint-me a aquesta actuació. Sí, vale. Es va fer molt de mal. Puf. És de veres que aquest Proinveni o aquest Unix pel bàsquet no era un equip... Sí, ha sigut el pitjor dels últims anys. A nivell estadístic. No, totalment. Ah, no, va ser el següent, és de veres. Ai, va és de veres. El següent, però no va era ser el següent, sí. Un equip defensivament tampoc molt potent.
Clarice va a ser el de la prepandemia, ¿no? Correcto, sí. Sí, me había votado yo un año. Ortín Mancaro, que ja saben lo fàcil que ho fa, efectivament, per a llançar de fora. Una altra rebota. És l'únic. Una altra vegada. I serà falta però... de vera. I diu, bueno, ja que no llance en temps, en joc, pues llance de passiu. I continuem amb percentatges de faltes baix en comparació sí. al Carolines. Pues portarem 7, jo crec que nostres. No hem estat en bonus en cap dels quarts, no. De moment. En este sembla que tampoc ho estarem, a falta d'un 49, o podríem no estar-ho. 7 en nostres per 14 d'ells, crec, de faltes. Perquè ells han estat en bonus en els dos temps. Exacte. Olo. Un altre rebote de Requena, eh? Molt erràtic, caro, i molt listo. Com bé dèieu, Alejandro Requena, que jugava amb Joan Hernández. Hernández, que alça el cap, que veu a Vera, que s'ha fet molt bé això. A partir d'ahir creixem. Molt bon passe de Vera per a Llopis, però que no entra el llançament de fora. Estava Requena lluitant-la una altra vegada. Ja estava, no? Sí, sí. Està intensíssim, eh? No, s'ha equivocat. Ah, vale. Gràcies a Requena, una altra possessió més. Perquè si Requena no es queixa, segurament el valor el donen al Carolines. A pesar de... Ha sigut una errada, s'ha equivocat. No, clar. Però què dic? Era molt clar. Si no es queixa Requena, sí. No va ningú a queixar-se, vull dir. Bueno, i torna a insistir un Llopis que continua tirant de 3 en bones posicions, però sense cert, estarà, no sé si en 1 de 5, crec. Sí, crec que no ha notat un son. Però, bueno, és un jugador que necessitem que entre. Ara mateix està trobant posicions de tir, ja és un pas endavant. Ara falta la segon part més important, clavar-la. Ahí está precisamente Rafa Llopis, veient com Alejandro Vera es posava en disposició per a jugar este amb Joan Hernández. I han fet els dos, falta. A qui li la donen? A Beneito o a Ortín? Crec que a Ortín. A veure, és la primera. Crec que ha marcat el número 3 d'Ortín. Pues per a Ortín. Que també m'estranya que siga la primera d'Ortín. I d'Andrés Ortín. No sé, però comença a pensar que a Mariscal li passa alguna cosa, perquè ja fa massa minuts que no l'he vist. I, sí. I ha sigut el jugador més important en l'inici del partit. Ortín, Joan, anotant el primer. Ortín, que és germà de Miqui Ortín, el del Benidorm. Ah, molt bé. I segon també, suma els dos, 45-28, 17, màxima diferència, 17, sí, no? Sí. 45-28, queda un minut perquè finalitza el tercer quart. Valor per a Caro. Caro jugant amb Nicolás Martínez. Este molt bé amb Beneito. Beneito intentava fer l'entrada. Valor per aquí. Requena, que està completament en tot. Requena una altra vegada. Requena està en tot i crec que no sota raó Requena. Li peguen el cap a Ortín. Bona xuta de Llopis en defensa i ha provocat un mal tir del rival. Bueno, pues es valor per al Carolina. Té 14 segons per davant. Perdó, és Ortín de nou. Jugant amb Caro, que ho llança tot des de fora. I este sí que entra. Requena avui està fent la faena d'Unai Zamora. Sí, sí, molt bé. Totalment. Ahí està Joan amb Liam McGirk. Liam McGirk fent la internada, passant-li-la a Rafa Llopis. Rafa Llopis, que té Joan fora. De nou, ràpidament, amb Alejandro Vera. Dos tirs més. L'altre dia, en l'últim partit, Alejandro Mesa em deia que Vera és un jugador que té cos de pivot, però mentalitat de base. Sí, és passat, és que fa la lectura de xoc que té. Ahí tenim a Vera llançant, anotant el primer. Veurem el segon llançament del pivot. Ahí, cap a dins, 47-31. I queden 20 segons. Falta? Està intensíssim, Alejandro Requena, eh? Sí, no, i sabent que encara no estem en bonus, bueno, això no també, és roïn. També és important. No sé si heu vist la... Però no crec que em portarà un parell, com a molt, no? No ho he vist. Requena. No sé si ho heu vist. No se'n va a la banqueta, és a dir, que no serà... Com a molt pot portar... Segona.
El que sí que se nata a la banqueta es Alejandro Vera, espera que entrara Terrades. Terrades, sí, efectivamente, porque Rafa Llopis ya estaba bien. Sí, Terrades. Estem jugant en dos baixets ara per, sí, per a defensar esta, canvis ràpids, este últim, sí, últim atac del Carolina. 18 segons i 8 centèsimes queden de quart, 47-31. Estem en el tercer període. Van a canviar en tots els bloquets. O sea, Estan ahí. Indicant també. Una defensa que l'any passat veiem prou, però aquest any no estaven explotant la molt. Defensa baixeta, però també és de veure que l'atac del Carolines no és de centímetres tampoc. Sí, sí, no, han igualat un poc, sí, l'equip amb el del Carolines per aquest últim atac. 14 segons, és Ortín, que intentarà fer la jugada combinant amb Mariscal, precisament, que avui no està especialment fresc. Algo creguem que li passa, llança de 3, cap a dins Carlos Pérez, i no n'hi havia temps per a pràcticament res. Amb un triple ben no, finalitzat de Carlos Pérez. No sé qui ha sigut, sí, però l'última etapa, deixar un tirador fora no és la millor opció quan no estava mal defensat Ortín. A veure, això ha sigut una ajuda curta, massa llarg, que l'han fet massa llarga, sí, sí, i han deixat sobre el tir. Que era una ajuda un poc innecessària, perquè en el canvi jo crec que l'IAM havia aguantat bé. Bueno, pues estem al final del tercer període, queden 10 minuts per davant de partit. 4-7-3-4, 47-34, 13 amunt. El primer i Units pel Bàsquet Gandia afronta el Carolines. No, i... no hem estat mal, Marc, però les tres últimes opcions del Carolines, amb aquests tres triples, bueno, denoten que ells van a jugar-se-la des d'ahir. Sí. Ja vist que des de la part interior no han pogut acabar bé, perquè sempre han tingut algun defensor damunt dels seus jugadors. Ara mateix estan buscant aquestes opcions, no? L'últim triple de Carlos Pérez, hem vist un Caro que és el que ha agarrat les renyes de l'equip, ofensivament, amb aquestes anotacions. Ella porta dos triples. Bueno, un equip de Carolina que no li perd la cara al partit, tot i les seues limitacions, està explotant al màxim les seues opcions d'estar en el partit. Bueno, pues explotant-les per a no anar-se'n, tampoc no vol que li torni a passar lo que li va passar la setmana passada front a Begastri, encara que no a la mateixa distància, però va en camí. 41 en feia fa una setmana, 34 en porta ara. Veurem. Això sí, per davant té un Units pel Bàsquet que defensivament molt bé, com dèiem, però en anotació avui també està baixet. 47 punts porta el primer Units pel Bàsquet Gandia. Bueno, jo crec que ara anem en el 5 que ha estat més còmode a la pista, defensivament sobretot, jugadors que han estat molt ficats, i anem a veure si som capaços d'evitar els punts del perímetre alicantí. Màxims anotadors de l'Units pel Bàsquet, 10 Soler, 11 Vera. Els dos màxims anotadors. I 13 de Caro, I buscant a Caro en blocs indirectes per a que tire de 3. I Requena. Tot el rato estan buscant aquest tipus d'opcions. A veure si aconseguim trencar ara el partit i els últims minuts podem veure la participació dels juniors. Sí, que avui n'hi ha dos, recordem. Està Adrià Vives, habitual, i avui està també per Marc Rodilla, David Bogdan. Dos juniors del 2006, és David. I 2005, Adrià Vives. I 2005, Adrià Vives. És insultantment jove. 2006. Són 16 anys, no? Quan va guanyar Espanya el seu primer mundial. 16 anys. 2006, sí. Sí, 17, perquè és de juny. 16 anys ha complit aquest any. Adrià d'ESA. Efectivament. Bueno, pues ahí está Requena, que llança de 3, molt juny, cap a dins. Oh my God, lo que acaba de fer. Li han passat el bloqueig per darrere. Alejandro Requena. El tirador. Ha tingut 3 metres d'espai. Sí, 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 Que pena, no? Si hagués arribat
amb les mans ficades d'una altra manera pot ser haver pogut provocar la falta en atac, sí, perquè sí. Estava en antelació. Ara segona. Segona falta. Que li piten al jugador Gandia. 50-34, 9-11. Resta de falta d'este partit. I és ara Gallà. Seguit constantment per Alejandro Requena, jugant amb Casanova amb Caro. Caro de nou. Amb Beneito era el que llançava. I és Requena el que puja l'esfèric ara ràpidament. Sí, no, raudo i veloz, no l'havia vist, estava donant indicacions, Vera. No és el mateix que tire Beneito que Caro, perquè la no, no, no és igual, no. De la mà ha sigut... Ahí, té que tirar. Ahí està Rafa Llopis de 3. Rebot per a Vera. Molt lluitat. Té que tirar perquè està Vera en el rebot i ell estava sol, però no n'hi ha manera de que Llopis agarre una seguida de, sí, del cert. I no ha tirat ningú mal tir. No, ah, clar, la selecció és bona, exacte, però... Falta la cert. Un Llopis que porta 4 punts. Ja, feia temps que no veiem a Soriano ara, que el veiem en la bicicleta que estava fent. I ha tornat a entrar. Torna a entrar. Llopis, que ho intentava. Ara que clavat en seu pati. Efectivament, no li la donen. 50-34, 16 amunt. La màxima ha sigut 17, si no recordo mal. Sí, 17. Ahí estava, precisament, Ortuño amb Ortín. Ortín amb Caro, que fa la internada. De nou Ortín. Ortín que marca jugada, que mira el temps que li resta. Per davant, 6 segons, llança de 3. Baló per aquí, per a Liam. S'ha molestat, no? Sí, anava a dir-te, jo crec que Liam no ha vist a Borja. Perquè tenia l'opció més fàcil, jo crec, Borja, que Liam ahir. I baló per al Carolinas. Baló per al Carolinas, per a Gallà. Gallà amb Beneito. Beneito intentant fer-se lloc. Per davant tenia a Borja Soriano. Imagínense la dificultat de fer-se lloc ahir. I és Joan Hernández amb Liam McGirk. I amb McGirk entrant, que veu a Joan, Joan amb Rafa. Rafa amb Borja. I que laven la maneta, ¿verdad? Ostres. Com? Què? What? Què ha passat ahir? Pues es que te ho explico l'àrbitre, perquè és hiperclara, no? Sí, sincerament no ho sé. Claro. Ella estava més a prop, també te dic la veritat, però... És de veres. Però ha sigut claríssima. Sí, sí. Algú té que eixir, que n'hi ha 6 jugadors en pista, ara. Sí, va Requena. Requena, ah, vale. I Llopis, el banqueta. Claríssima, jo crec que era per al primer, però l'àrbitre diu que no i és valor per a Carolinas. Ortín. Ortín amb Beneito. Era Carlos Pérez, perdón. Este amb Gallà, que fa l'internada. I este sí que entra. És una situació molt estranya de bloqueig indirecte, un bloqueig directe, perdó, des del pal baix. Ahí está Javi Soler. Javi Soler amb Borja Soriano. Borja Soriano amb Joan Hernández. Està amb Ortín en la defensa. Este amb Liam. Liam amb Borja Soriano, que es fa lloc. Este sí que té cos per a fer-se'l. Llançament ruïníssim, això sí. El millor que li ha pogut passar és que li piten esta falta. Dos tirs lliures. Sí. Veurem si ara la mirilla la té més centrada en la cistella. Borja Soriano tindrà dos llançaments. 50-36. 7-13 perquè finalitze l'encontre, doncs no tenia esta. Erra. I un proimeni que amb este segon llançament de Borja Soriano estarà en un total de 24 tirs lliures llançats per tan sols 6 de l'equip a la cantina. 24. Segon, tampoc. I en la recuperació de Liam, que ràpidament llançava i reclamava falta, però que no la piten, és Gallà. Gallà amb qui? Gallà amb Pérez. Que ha aixafat la línia amb la seva eixida, sí, pegat. L'arrencada de moto. Ha sigut. L'arrencada de moto. Estem en el punt d'inflexió de trencar partit o de que ells agafen vida i... Sí. 7 minuts queden. L'existència. 7 minuts queden de partit. És Joan Hernández, 50-36, 14 amunt. Baló per a Javi Soler. Javi Soler. Quin canvi. Que ha baixat un poc el ritme del tercer al quart.
Però volem que torni, és Borja Soriano, molt llarg. Dos, Liam Rapid, rebot per aquí, rebot per al Carolina. Terrades no s'havia donat compte del que quedava. Sí. Tinc que tirar molt precipitat. Poca fortuna en si en anotadora. És ara el Carolinas, mitjançant Ortín. Ortín en Gallà. Gallà intentant jugar de nou amb Ortín. Ortín en Beneito. Beneito que té fora a Pérez, però no el veu jugant amb Ortín. No havíem vist el temps. Se li ha passat la possessió. Ben defensada, però també és de veres que... és que no tenia opcions ahir. Bueno, han defensat molt bé, no? Cada passa s'ha trobat sempre amb un defensor del proveniment damunt i és que no han tingut opció ni de tirar. 50-36, queden 6-08. És Joan Hernández emparellat amb Ortina, amb Gallà, perdó, ara. Javi Soler. Javi Soler que perd davant a Pérez. Este Rades. Rades amb Joan, Joan amb Borja. Borja amb Javi. Molt de moviment de baló, molt de passe exterior. Però que finalment siga Terrades, en el que en una mà per davant. Ahí, sí. Moltes mans hi havia. No ha sigut l'opció més intel·ligent en aquest atac. I un Terrades que continua sense anotar. En jugada, sí. Ahí estava Gallà, ràpid per a Beneito. Beneito que sí que entra. I estan a 12, ara. I sumen dos més. 5-8, 5-0-3-8, perdó. 50-38, és Javi Soler. I ja va entrar Vera. Sí. Javi amb Terrades. Llançarà dos, no? Sí. Evidentment. I entra Vera per Borja Soriano, que avui no està molt encertat tampoc. Almenys de cara a cistella. Lo que no es negocia mai, és una cosa que m'agrada també molt d'aquest equip, és la intensitat. Sí, sí, no, és el DNI de l'equip. Sí. No, no som un equip que ofensivament tinguin jugadors creadors de avantatges per si mateix, sinó dins de lo que és la dinàmica d'equip. I per tant, en un equip d'aquestes característiques, d'aquest disseny, és importantíssim i innegociable que darrere la intensitat no puga ser mai la mínima. És a dir, és un equip que ha de mossegar sí o sí des de la defensa cap a l'atac. Fallava els dos llançaments Terrades, que continua en la maledicció de cara a cistella. És Gallà intentant-ho amb Pérez, Carlos Pérez. El mateix triple de la... Molt, molt bé, eh? Temps mort ràpid. Sí, es posen a 9. A 9. 50-41. I mitat del quart, encara. Mesa no està molt content, eh? Està tirant la bronca Alejandro Terrades. Alejandro Mesa, que no està content, que del partit que possiblement haguera estat resolt abans de començar l'últim quart, sí, la cosa s'ha complicat un poquet en vez de 50-41, donant-li vida al jugador, a l'equip alacantí, donant-li vida al Carolinas. 4 minuts i 55 segons queden de quart. Pau. El que és baixó no m'està agradant gens. No m'agrada que l'equip acabi d'aquesta manera els partits i a veure si després del temps mort donem una bona cara i deixem sentenciat el contra. Solen funcionar prou bé, tot siga dit, els temps morts d'Alejandro Mesa. I esperem que este no siga una excepció. Esperem, perdona, que este siga... un partit, un test mort també fructífer. Que funcione bé. Estaven comentant si era el punt d'inflexió del partit o trencaven tota la baralla món, eh? O ells entraven en el partit de ple i és el que ha passat amb les dues últimes accions. Tenint en compte que també nosaltres venim de fallar 4 tirs lliures, 2 de Borja Soriano, 2 de sí. Alejandro Terrades. Això sumat a una cistella de Beneito i el triple de Carlos Pérez, bueno, és el còctel que dèiem per a que Carolina tinguera opció de clavar-se en partit. I així ho ha fet, 50-41, 4-40, baló per a Vera, per amb Javi Soler, que es fa espai, que llança de dos molt curt, i falta. Falta de... De Javi. En la segona sí. Equip. Javi, efectivament, segona...
Tercera de Javi. Segona sí. De qui, volia dir, perdona, sí, no, en este quart. Però tercera de Javi. I tercera de Javi. Important. Sí, sí, que es queda en el terreny de xoc, que no el trau. Sobretot perquè queden 4 minuts i mig. 50-41. És el Carolina, és el que ataca mitjançant Gaià. Gaià que llança de 3, baló per Alejandro Vera. És Joan Hernández, Joan Hernández, que puja. Hem a donar-li vida a este partit. Però no li donem vida al Carolinas. Això és el que diu, segur. Alejandro Mesa, Jovi Merencio, Ambera, Joan, que semblava que l'opció de 3 era possible, segons. Però no. 4 queden, Terrade... El Carolinas ho té clar, però... no concedir cistelles fàcils. En cap moment hem tingut l'oportunitat d'acabar amb facilitat els bloquejos i continuacions, les caigudes dels pivots. Tot i que en alguna ocasió les hem pogut desfer, sempre ha arribat la segona ajuda i en falta clara. Ha sigut falta contundent. Quanta falta de Carlos Pérez? Veig poc llançador avui a Joan. Perquè jo ara li he vist una opció clara. Sí, també tenia igual que abans el triple. Sí, a més que abans la possessió. Sí. Però... No, i ha començat el partit anotant 4 punts pràcticament sí. Seguits en els primers. Però està preferint continuar la jugada més que llançar. I ara sí, anotava. Ara ha clavat els dos. Efectivament. Terrades. Defense del d'abans. Tots els punts de Terrades han sigut des de la línia de tir lliure. El Carolinas. Era Caro amb Gaià. El Salama Caro, que vol llançar des de fora, però prefereix. Efectivament. Nicolás Martínez per anotar des de baix de la cistella. 52-43. 3:27 queden. És qui? És Soler, que amb una contra ràpida, una jugada ràpida. No, però aquestes són les opcions que jo em referit. No som un equip dissenyat per a córrer, però Javi, Soler, Jovi, Requena, sí, poden fer finalitzacions ràpides. No necessàriament s'acaba un atac ràpid en un contraatac, sinó en una transició, que és el que acaba de passar. Així és Gaià. Gaià que mira el temps que li queden 3 segons, que juga amb Caro, que llança forçat i mare meua, el triple de Caro. Bueno, és el jugador més en forma avui del Carolines. Un Carolines que explota al màxim les seues virtuts. Avui saben que Caro, que ve de fer un 22% durant la resta de partits, en canvi avui està molt inspirat, pues, els valors li arriben a ell, sí. Amb molt de bloc indirecte. És l'únic que està donant-li vida al Carolinas. Ahí Terrades ha anotat la primera cistella en jugada. Sí. Primera cistella en joc per Alejandro Terrades. I són 10 dalt, crec, a falta 2:29. 56-46, com bé diu Nacho Mañó. 2:29, 10 amunt. El Proinveni, que no li deuria donar més vida al conjunt de la cantina de Carolinas. Estem veient que han de frenar la defensa sobre Caro, que està tirant... Sí. Bueno, aquesta era un triple. El referent que n'hi ha. Cama, però estan buscant-lo molt i està aconseguint anotar fàcil. Sí, i ja porta 4 triples. Sí, és un jugador de 6 punts per partit. Un Caro que porta 16. 16 ja. 16 punts quan té, efectivament, una mitja de 6 per partit. I ojo, que estem parlant d'un equip que no té el seu màxim anotador, Aldo Cernéguer, però que també Mariscal, que era la segona referència ofensiva, ha anotat els 5 primers punts i ja ha quedat inèdit perquè no ha eixit a la pista. No? 22% de llançaments de 3 té d'estadística, Caro, que avui, evidentment, en temporada estem parlant. 22% en temporada, avui l'estadística m'imagino que puja prou, no? Mariscal ha jugat 10 minuts, és curiós, que algo li deu d'haver passat. Bueno, pues estem a falta de 2:29 en este partit, jornada 8a de la Lliga EVA entre el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia i el Carolina, 56-46, 10 amunt per al conjunt dirigit per Alejandro Mesa, que crec que a pesar de que es vega la victòria per davant, avui crec que no se'n va d'ací excessivament content. I continuem podent apretar molt fins al límit perquè les faltes personals ara mateix no suposen un problema, no. Amb tan sols 2 faltes acumulades en aquest quart. Ostres.
I el llançament ara del jugador de Carolina, de Manuel Ortuño, que sumava dos punts extra. 48 el conjunt de l'Alacantí per 56 el Gandia. I una altra cistella que han aconseguit després de clavar-li el baló interior a un menut, oh, i el que és directe. Preciosa la jugada entre Vera i Jovi Merencio. Ben bonica per a sumar dos punts més i tornar a posar el més 10. Falta de Joan. Que també s'estrena, un Jovi en cistelles. Sí. Pau Fuster demanava que això s'allargara en el marcador per a poder veure els juniors. Sembla que estarà mal, eh? Sí. Això no va ser possible. És Gaia. Gaia jugant. En este cas, amb Martínez. Martínez en Ortuño, Ortuño en Casanova. I finalment falta de qui, de Vera? De Soler. Serà quarta, crec, no? Sí. Quarta de Soler. Que para lo que queda de partido, pues el manté, encara que en porte 4. Sí. Perquè recordem a la gent que queda 1 minut i 35 segons de partit. Llança el primer que falla Casanova. I ara en el minut 35 que queda, els dos equips ja estan en bonus. Seran tot tirs. Ara sí. Segon llançament de Casanova. I este sí. 50% d'assart de Alejandro Casanova. Ahí estava Soler jugant també ràpidament este amb Jovi Merencio. Que bona i que bonica. Esta sí que entra, doble combinació de Veras Merencio en l'anterior jugada i en esta. Bonica, preciosa jugada. Jovi, que en els moments calés és quan apareix sempre. Sí, sempre, eh? Jovi Merencio sap de què va ser. L'altre dia contra l'Arxena va ser un dels pilars ofensius en el final del partit. Jugada de 3 punts de Jovi Merencio. I ara 5 punts seguits. I 5 seguits, efectivament. Sí. És Gallà. Gallà amb Caro. No el deixen llançar a este, per favor. Caro, que ho intenta de totes les formes possibles. Oh, my God. Demanen tècnica per a Caro. La pintarà l'antiesportiva, perquè és molt clara. En el moment que ha perdut la pilota, se tira sobre ell. Sí. Efectivament, antiesportiva. És que si no se pita ixe ja... Però s'ha fet mal, Terrades, o què? No crec. Veurem, esperem que no, eh? No volem més jugadors lesionats. Bueno, que no en tenim, però que estan mal rodilla, recorden, amb un constipat i una Izamora per problemes personals. Claro, no ha pogut jugar. A disculpar-se per la seva falta antiesportiva. Un minut i 9 segons. Resten d'encontre. Llançarà Alejandro Terrades. Cap a dins. Primer llançament anotat per al jugador del primer Unix pel Bàsquet Gandia. Veurem la segona. Segona, que esta vegada no. Esta no entra. Mantenint la estadística, més o menys el 50%. Bueno, a través de banda. De banda. En 14 segons de posició. Va buscar a... Ho intentava Vera sense fortuna. A Vera. I ara és Gallà. Últim minut. Últim minut, efectivament. 56 segons queden per davant. Pues mira, va entrar Adrià Vives. Mira. Molt bé. Uns minutets per a Vives. Bueno, un segonet. I veurem si pot jugar. Molt bé, Javi Soler, ara. Perquè si no es para el partit. Clar, si no, ara es pararà, vale? Ho ha fet a portes sí. Javi Soler, perquè és la seva quinta, també. Podria traure també a David. Pues, ah, no. A Requena. Pensava que s'havia alçat David, dic, no? Sí. Se'n van, Vera. Se'n van tots, pràcticament. Però no era la quinta de Soler. Ahí estamos, ara sí. Ahí està. Pràcticament llevat de Terrades, de Jovi i Terrades, els altres tres han canviat. Han entrat Requena, Llopis i Vives.
Adrià Vives, que té també este premi. No ha de ser fàcil, a pesar de ser júnior, estar i no entrar mai, eh? Ja. Yeah. Encara que quan eres júnior acceptes, evidentment, aquesta situació. 64-49. Queden 44 segons i 4 dècimes. Ahí està, Gaià intentant anotar el segon, el primer sí que ha encertat. I ha sonat un elefant! No? No sí, semblava? Pareixia sí. 43 segons per a finalitzar el partit, 14 d'alt ara. 43 segons per a que Vives tinga, perquè en una opció d'anotar la primera cistella en Lliga EVA, no? Podria ser? L'any passat ja va anotar una cistella. Sí? Estem sense base pura a la pista perquè no està Javi Soler i no està Joan Hernández, per tant, Jovi necessita base Jovi ahí. I no massa prolongament. Quins dos passes ha donat? No, des de luego de base ja sabem que no és la seua... Ahí està Vives! Ningú l'ha avisat? No, el que passa és que Jovi no ha iniciat massa bé la seua carrera. No, de base. De base. Pot ser Requena fora millor opció, no? Sí, probablement, dels que hi han, segurament Requena siga... Bueno... És que ningú. Jo crec que sí, el Marc segurament crític. Sí que fora. No, però... Tens mort? Tens mort de qui? De sí. Carolina, no? Carolina? Sí, imagina Carolina, que per l'últim clar. Atac. Per organitzar un últim atac, intentar... no anar-se'n amb 14 de diferència. 64-50. Voy a traure a David per a defendre la última. Es col·loca al costat de Sabores i diu, ara se trau. Bueno, per què no? Seria el debut de David. Ahí sí. Bogdan. Jugador de l'equip júnior, igual que Adrià Vives. De categoria júnior. Bueno, vuitena jornada. Pràcticament ja... Bueno, pràcticament la donen com a victòria. Sí, sí. I estic mirant... Sí, este partit clar. No el guanya i clar, si no. Tenim un problema. No, claro. Sí, vale, disculpeu-me. Estic mirant el proper partit del Preinvenium Ispel Bàsquet Gandia, que és contra el Jorge Juan. Aquí a domicili. En Novelda, no? Que ja van jugar en la Copa, no? Sí. En la Lliga Valenciana. Sí, hi va haver un resultat molt avoltat. Sí. Evidentment, en la Lliga serà diferent. Però el Jorge Juan que porta 0 victòries, 0 de 8. Contra el Licitano són els dos únics rivals que no han guanyat cap partit. 0 de 8 i estic mirant el resultat d'este cap de setmana. Ha perdut 106-83 contra Begastri. Però a veure que jugava el Licitano, no diu Jorge Juan. Sí, sí. Jorge Juan, sí, sí. Mira, una altra jugada de esquenes. 4 segons, molt bé, Vives! Recuperació. I final del partit. Finalitza el partit, li donen l'enhorabona a Vives per aquesta recuperació, per aquesta final. Molt bé, el jugador júnior. Final del partit, 64-50. 6-4-5-0, victòria no excessivament vistosa, però victòria al cap i a la fi de 14 punts. No sé si s'ha donat compte que no hem parlat pràcticament res de males decisions arbitrals. No, res. Un bon arbitratge. És, això és bona senyal, sempre. Pues, el César, el que és de César, i l'àrbitre, el que és de l'àrbitre. Molt bé. Molt bé la parella arbitral avui. Molt bé. Sí, segurament la gent millor. Raúl Blanco i Javier García. Molt bé. Enhorabona als dos. Una bona nota. La única és la de la banda eixa d'ahir, l'única que hem vist, però que no és res, vull dir, clar. Això és res. No, ja, però que és l'únic que... Precisament per això dic, que si l'únic que has fallat és això, bona senyal. Sí. Molt bona senyal. Bueno, doncs comencem, si vos sembla bé, la ronda de valoracions. César Banyuls, conta'ns. Bueno, crònica del partit. Un Proinveni que sempre ha portat el ritme del partit des de la defensa, que en atacs s'ha tropeçat, excepte els primers minuts del Carolina, que no ha estat bé darrere, amb un Carolines
molt, molt voluntariós defensivament, tractant d'evitar les cistelles fàcils. Hem provocat 31 llançaments de tirs lliures amb un percentatge, bueno, 22 de 31 no és excessivament alt, però no és per gens mal per la categoria. Ells per contra tan sols han tirat 10 tirs lliures, i la part negativa, pues, que els hem donat vida, sobretot amb els llançaments de tres que hem concedit, que ara ha estat molt bé amb això 4 triples. Se n'han anat a un total de, pues, pot ser 9 triples, excessiu per a un equip que no sol anotar tant des d'aquesta posició. Però, bueno, al marge d'això, l'equip una vegada més ha tingut capacitat per refer-se i no deixar que el Carolinas es clavara 100% del partit. Pau, tu turno. Per a mi, gran treball defensiu de l'equip i en el rebot. Algunes accions que encara ha pogut tirar de manera còmoda. La resta han estat molt bé a nivell defensiu, no han permès pràcticament cistelles fàcils al Carolinas. I en atac ens ha faltat un poc de fluïdes i sobretot a cert exterior. Els percentatges avui han sigut molt dolents, 64 punts, sols anotats en casa contra un dels rivals que de la part baixa. Pense que se li pot exigir un poc més a l'Unix pel bàsquet. Però bé, una victòria més per a seguir dalt. Vale, ara parlarà Marc. Bueno, estem ja amb Alejandro Mesa, entrenador del Pro Invent Unix pel bàsquet Gandia. Victòria 64-50. Alejandro, com has vist el partit? Bueno, un partit raro, poco vistoso, bastante espeso, con malos porcentajes. Sí, es verdad que veníamos de una semana muy rara de entrenamientos, con muchas bajas, muchas molestias, que por suerte, gracias al Junior, hemos podido meter algo de ritmo, pero bueno, al final lo hemos sacado, que es lo realmente importante. Precisamente por eso te quería preguntar. Hoy parecía que no entraba nada. El acierto, tanto de tiro exterior como interior, parecía que, bueno, pues eso, que no había fortuna, ¿no? Bueno, fortuna, o que también ellos juegan a un nivel de intensidad y de dureza muy alto y hace que luego los tiros sean más complicados y bajen los porcentajes. Nos tendremos que habituar también a jugar contra rivales así, porque ya nos pasó contra Molina, que nuestros porcentajes fueron malos. A lo mejor es que el rival también tiene algo que ver en ello. Por supuesto, la defensa rival es clave, ¿no?, en esta situación. Y precisamente la vuestra, yo creo que es lo mejor del partido, ¿no? El nivel defensivo del Primeni. Sí, nosotros sabíamos que Carolinas es un equipo que le... A ver, si no puede anotar en transiciones rápidas o por despistes en posicional, le cuesta mucho. Hemos conseguido parar bien sus transiciones y entonces ya le quedaban muy pocos puntos. Ha metido 50, que es lo que esperábamos realmente. Y ahora toca desplazamiento a Novelda, jugar contra el Jorge Juan. Ya lo conocemos de la Liga Valenciana, pero me imagino que nos encontraremos un partido completamente diferente aquel. Hombre, yo creo que bastante diferente. Ellos pagaron la novatada de jugar el primer partido contra nosotros y ahora sí que están rindiendo, están compitiendo en muchas fases de los partidos bastante bien. Nosotros pues tendremos que seguir con, bueno, que estar con una mentalidad con mucha tensión y con mucho respeto también al trabajo que hacemos y a los rivales para jugar al 100% y llevarnos la victoria. A pesar de la victoria, no te veo muy contento hoy. No, ya te digo, es que ha sido un partido raro y bueno, estoy contento porque hemos ganado y porque nadie se ha lesionado, los que tenían molestias no van a más, entonces vamos a ver si la semana que viene vamos recuperando gente y eso nos viene bien para lo que nos queda antes del parón de Navidad. Pues Alejandro, muchas gracias. Enhorabuena por la victoria, a seguir luchando como siempre. Muchas gracias a vosotros. Las palabras de Alejandro Mesa, entrenador del Primeni Unix del bàsquet Gandia. Nosaltres finalitzem així este partit, este dia, recorden, 64-50, victòria del Primeni Unix pel bàsquet Gandia frontal Carolinas. Moltíssimes gràcies, en Xire, perquè estan aquí. Moltíssimes gràcies als tres, César Banyuls, Pau Fuster, Nacho Mañó, una setmana més. Moltes gràcies per estar amb nosaltres i en ixe, com ja els mencioné jo, el quartet titular d'esta casa de Telesafon, els partits del Primeni Unix pel bàsquet Gandia. És un plaer sempre tindre'ls amb nosaltres, les coses com són. I nosaltres ens despedim per avui. Recorden que sempre que jugui l'Unix pel bàsquet en casa estarem amb vostès per aportar-los el millor bàsquet a les seues cases. Una forta abraçada i fins a la pròxima.
Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vital Dent ha patrocinado este directo.